Soc pagès, vinc de família pagesa, ja els pares, els avis, besavis, en fi, generacions enrere ben set pagesos. Llavors sempre havíem tingut vaques. I l'any 93 és quan comencem la formatgeria, perquè la idea era poder treure un valor afegit al producte i poder viure amb el que donava la pròpia explotació. Nosaltres transformem la llet que produïm aquí a les nostres vaques en producció ecològica. Fem bàsicament formatge madurat de llet pasteuritzada i llet crua, de pasta premsada. La diferència que hi ha amb d'altres formatges és que com que l'alimentació de les vaques és l'època de pastura pasturant i quan no hi ha pastura amb herba collida de la pròpia explotació, és que és un formatge diferent, depèn de l'època de l'any. Bàsicament nosaltres fem formatge de pasta premsada amb llet pasteuritzada i llet crua. El de llet crua el procés és bastant ràpid perquè és munyida i ja passada la formatgeria, començar amb els ferments i el quall, i quan és amb llet pasteuritzada la diferència és que hem d'escalfar la llet i afegir més ferments. La nostra manera de treballar és, doncs, aprofitant les pastures i els recursos que té la finca. Per tant, això és el que donarà les característiques del formatge que fem, tenint en compte, sobretot, que no anem a buscar producció, sinó produir amb els recursos que tenim a la finca. Penseu que en el nostre producte hi posem tota l'estimació per l'entorn i pel bestiar i és, d'alguna manera, posar les pastures a taula.